Els pressupostos són una clara oportunitat de millora per Lleida, el Pirineu i l'Aran. Es tracta d'uns pressupostos que tenen el foco en la inversió a les persones. Construir un escut social per tots els lleidatans i les lleidatanes. 100.000 pensionistes, 20.000 persones que reben actualment l'ingrés mínim vital. Es tracta de protegir també els nostres joves, polítiques actives d'ocupació, polítiques actives de vivenda i d'habitatge. Es tracta també de que tinguin la mateixa oportunitat d'accedir als estudis amb un increment de la partida de beques històrica. També a Lleida es tracta de protegir els nostres menors, que estan en risc d'exclusió social. 3.200 nens i nenes de la nostra província es troben en aquesta situació. Com us deia, un pressupost que pretén protegir a les persones i que també pretén fer un acompanyament imprescindible en aquests moments a les nostres empreses i als nostres treballadors, otorgant aquella liquiditat necessària per superar aquests moments de crisi i de dificultat. Uns pressupostos que també tenen el foc en la inversió a Lleida. Infraestructures. Amb un territori tan extens com el nostre, és important estar ben connectats i atansar-nos com a persones per poder produir un creixement econòmic i social de la nostra província. Uns pressupostos, en definitiva, que el que pretén és no deixar a cap lleidatà i a cap lleidatana enrere.